com el setge de Barcelona del 1714, on hi van lluitar fins a expirar l'últim alè els nostres avantpassats per preservar les llibertats i constitucions catalanes. Amb la força, coratge i valentia que ens van demostrar tenir, nosaltres hem de prendre exemple i lluitar plegats per aconseguir el nostre objectiu de llibertat i alliberament nacional. Demà és un dia molt important. Sobretot, és un dia de reivindicació i de justícia històrica per a aquest país. És un dia per evidenciar un cop més que Catalunya ha estat una nació, abans que d'altres que creuen tenir 3.000 anys d'història. Per posar a ulls dels que ens vulguin escoltar, que patim un rebuig constant de l'estat veí al qual estem sotmesos, amb tancaments de canals de televisió al País Valencià, amb imposició de la llengua castellana als col·legis d'arreu dels antics països catalans i amb menyspreu per la nostra cultura. Demà és un dia per recordar que Catalunya ja ha constituït les Corts i la Constitució catalanes al segle XIII, molt abans que l'estat espanyol, i altres vegades ens ha arrabassat aquestes institucions. Però més enllà de demà, tenim un compromís amb aquest país, el nostre país, amb el poble català i amb la seva història. Aquest compromís és ferm i prendrà més èmfasi el proper 9 de novembre. Digui el que digui Espanya, voluntaris pel referèndum, estem treballant per posar-nos a disposició de les institucions catalanes perquè tenim la certesa i la convicció que amb voluntat política podem aconseguir el nostre propòsit, la independència. I per això necessitem que els nostres polítics siguin valents. El poble, estem disposats a fer els passos que toquin, però ells han de marcar-los, els polítics. Si no, els exigirem que ho facin. El 9N volem votar. Hem de votar i podem votar. Perquè tenim legitimitat per fer-ho. Perquè som sobirans i perquè el dret internacional ens empara. Per això, però, s'hauran de trencar legalitats. Ho sabem. Com també sabem que serà un camí molt difícil per a tots. Però de ben segur el caràcter, la determinació i la fermesa del poble català ho podrà superar en escreix i ho farà. Només cal que estiguem disposats a assumir els embats i les conseqüències que esdevinguin. Ho estem? Jo sí, perquè sé que la nostra llibertat ho recompensarà tard o d'hora, amb esforç de tots. Independència ja! Visca Catalunya!